Soc la Ivette Eroles i estic pujant fins al castell de València d'Àneu, aquí dalt. He vingut fins aquí per parlar-vos del meu primer llibre, Dones al marge, bruixes i altres històries d'estigma i oblit. Aquest és un recorregut per la vida de dones del món rural que al llarg de la història han estat estigmatitzades o invisibilitzades. I comença amb la cacera de bruixes. Per això avui estic aquí, perquè en aquest castell, l'any 1424, es va promulgar el primer document europeu que legisla contra el crim de bruixeria. Són les ordinacions d'Àneu. I és que cal tindre en compte que als nostres Pirineus es va gestar la cacera de bruixes, de forma paral·lela amb altres indrets d'Europa. Na Rugalla, na Guitarda, na Polvorera... Elles són les protagonistes, les primeres protagonistes d'aquest llibre, totes elles pallareses. Però n'hi ha més. També trobem a la Redorta de Menàrguens o a l'Arnissa de l'Esquirol. Aquestes dones van ser processades per crim de bruixeria entre els segles XVI i XVII. Però a Dones al marge també parlem de la vida d'altres persones, com Joana la Massissa, que va ser segrestada pel bandoler Serrallonga, o Teresa Farrús, una pastora de poble que gairebé mor assassinada a mans dels seus veïns. En aquest llibre també desenterrem la història de la Nati Ginesta, una jove de 17 anys que l'any 38 va ser afusellada i enterrada en una fossa comuna pels nacionals. També ens endinsem a la vida de la Conxita Granger, que era filla de la Vall Fosca i s'ha convertit en l'última supervivent catalana als camps nazis. Com veieu, les protagonistes d'aquest llibre són dones del món rural, moltes d'elles de territoris de muntanya, com el que tenim aquí al voltant. Una d'elles, per exemple, és la Conxita Català, que va néixer a Farrera, a l'Alt Pirineu, a mitjans del segle passat i va voler portar la vida que a ella li va donar la gana. També hi ha la Gallussa, que es va resistir fins a l'últim moment a la inundació del seu poble, Susqueda. Entre aquestes pàgines també he volgut dedicar un capítol a la meva padrina, la padrina Angelina, que és una pagesa de poble que m'ha ensenyat a cuidar tot el meu entorn. Per últim, també recullo l'experiència de la Karen, una dona que viu al Pallars i que ha acompanyat el seu fill en el seu trànsit de gènere. Com veieu, Dones al marge és una reflexió sobre el paper de la dona al món rural, un món rural que també és protagonista d'aquest llibre. Jo he nascut al Prepirineu, al Montsec, a la Vall de Meià, i visc al Pallars Sobirà. Així que he considerat que era necessari posar en valor la vida de les dones d'aquest territori, a veure si així fiquem una mica de llum a la nostra història. I això ho he fet amb un diàleg amb les il·lustracions de la Maria Anaïs Miranda Soler. Us he de dir que en aquest llibre hi ha molt d'espai per la tendresa, però sobretot per la ràbia. Escriure'l m'ha servit per poder canalitzar un fort sentiment d'injustícia. I espero que les dones que en són protagonistes ens puguin guiar per altres formes d'entendre el nostre present, de construir-lo, d'habitar-lo. Potser així, en un futur, podrem escriure la història d'una altra manera. Que tingueu una bona lectura.